Primer de tot m'agradaria agrair a la JNC Sabadell que ens hagi acompanyat en aquest debat, a la Gela Cambra. Moltes gràcies, Oriol. Simplement, com ha dit l'Oriol, la Gela Cambra som això, som una organització no governamental, estem a més de 120 països, es va fundar el 1967 aquí a Sabadell i així, a títol d'informació, perquè si algú li fa gràcia, a nivell internacional, dues de les persones rellevants que han format part de Gela Cambra a la seva joventut són en Bill Clinton i en Kofi Annan. Llavors, simplement, començarem amb el tema una miqueta del debat que ens inclou. En Joan Batalla, a Finques Corral, diu que els bancs tenen la culpa de la crisi. Per si algú no ho sap, treballo a Caixa Manresa, per tant, m'afanto cada dia de sentir gent que em ve i diu teniu la culpa de tot. A mi m'agradaria fer una mica de reflexió. És que els bancs no ho acredita tothom. No recordo haver vist cap director d'oficina amb una pistola pel carrer perseguint la gent per fer hipoteques. És un matís que a vegades em plantejo. Donar hipoteques, sí, ens ha d'accedir probablement, però no hem d'oblidar que és un contracte entre dues persones firmat davant del notari. És a dir, jo em comprometo a donar-te'ls més, però tu et comprometes a tornar-los. I que jo sàpiga, ni els bancs ni les caixes són els pares de ningú, ni hem d'anar dient a la gent si pot pagar o no pot pagar. O al contrari, ens posa un exemple, recordo gent que et venia i et deia no, si no me la dones tu, me la donarà el veí, tu mateix. Això és una petita reflexió. Llavors, un altre tema. Hi ha un tema curiós, per exemple, diuen el sistema capitalista falla. Suposo que tots coneixeu Benny Mac i Freddie May, dues empreses molt conegudes, que als anys de les crisis subprime són empreses públiques, semipúbliques, per ser exactes. Són dues empreses que, com que hi ha una cosa que es diu que tothom té dret a un habitatge digne, doncs es feien càrrec de les hipoteques. Escolta, tu, ciutadà americà, tens dret a un habitatge, no pateixis, no pagues. Jo me'n faré càrrec. Llavors, però senyors, si tu ets un banc, què has de fer? Si algú no paga, ja cobrirà algú, no? Doncs, per tant, es donen hipoteques. Per tant, el que veig aviat, el problema més que el sistema és que si hi ha una empresa pública que es dedica a avalar tothom, òbviament el sistema falla. Un altre tema. La Reserva Federal Americana, com sabeu, Alan Greenspan es va dedicar a baixar els tipus d'interès, perquè s'havia d'incentivar el consum i s'havia augmentat. És un altre organisme que, curiosament, és públic, no és privat. És una cosa que molta gent a vegades no hi cau. És a dir, el sistema públic es dedica a dir quin preu d'estar el diner, no es basa en un tema d'oferta i demanda. Són dues matitzacions. Què es pot fer? Hi ha moltes solucions com el tema de la crisi. Jo crec que la gran solució que seria, jo diria que l'operació bikini. És a dir, en temps de crisi, tot que l'estat agafi, se'n vagi al gimnàs i s'aprimi. O sigui, el que no pot ser, si tinguem uns dèficits bestials, perquè, senyors, això costa diners. Perquè us feu una idea, a l'estat espanyol, aquest any tindrà un dèficit elevat, l'any que el torna a tenir més elevat, tot això costa diners. Ens han baixat el rating, el qual vol dir que amb els diners que deixem haurem de pagar bastant més. O sigui, si abans havíem de pagar 110 per cada 100 euros que deixàvem, ara haurem de pagar 150. Clar, suposo que diu, ostres, sí, i com ho fem per arreglar-ho? Però això no és una solució, a pujar impostos. I qui paga els impostos? Doncs no es paguen ni els bancs ni les empreses, els paguem els ciutadans. Llavors està clar que el que toca és aprimar l'Estat, com? Reduint funcionaris, congelant sous, com sigui. El que no pot ser és aquest tema que anem aquí. Una altra cosa que m'agradaria comentar, es comenta que els bancs no donem diners. Home, jo m'agradaria fer un matís. El nostre negoci és deixar diners. Ara, és recuperar els diners també. No som ONGs, no ens diem Intermón, ni ens diem Metges Sense Fronteres. Volem deixar diners, però volem recuperar-los. I és un missatge una mica positiu als funcionaris a dir. Sí que deixem diners, però també no té una cosa. La gent, si abans tenia un nivell 6, ha baixat. Si algú em ve i em diu que no té feina o que està al paro, o que té un contracte temporal, no se li pot deixar diners. Si una persona és solvent, té feina, o té un projecte emprenedor i encara lluís, òbviament que li deixem diners. Perquè al cap i a la fi, nosaltres el que volem és deixar diners, perquè és el nostre negoci. Llavors una miqueta, el que volia comentar-vos, l'Enric Vinyes de la JNC ens ha comentat una miqueta la frase aquesta d'en Jaume Margarit, de la crisi. Albert Einstein va dir una frase fa molts anys, va dir diverses frases, però una de les coses que deia que m'agrada molt és que deia que les crisis són temps emocionants. Perquè realment és quan la gent troba el millor que porta dintre. Perquè si ara posem en marxa una empresa i aquesta empresa funciona, no us enganyeu, funcionarà sempre. En temps de bonança, tothom pot muntar una empresa. Quan la cosa fa baixada, el més tonto sap anar amb bici, el més tonto sap ser ràpid. Però quan les coses es posen negres, si realment és capaç de fer un negoci i és capaç que funcioni, no en tinguis dubte de 40, 50 o 100 anys. Simplement aquesta una mica la reflexió que us dic. Ja se li ha acabat el primer torn d'intervenció, val? M'avanço al torn obert de preguntes, val?